Factiva és una base de dades de notícies econòmiques i dades financeres d'empreses i mercats, amb una perspectiva global i també local. Conté informació que prové de diaris, agències de notícies, pàgines web, informes d'empreses, entre altres fonts, actualitzada contínuament. Aprendràs a fer cerques precises. Aconseguir informació financera d'empreses i crear informes amb aquesta informació. Consultar mercats i comparar les principals empreses que el componen. I també a crear gràfiques amb les dades de les empreses de determinats índexs borsaris. T'hi esperem!